tu, de quin color tens els cabells avui? Catacric, catacrac, un conte apareixerà. Paula i el seu cabell multicolor. Hi havia una vegada una nena que es deia Paula. De vegades, a Paula li posen trista moltes coses. Quan el seu pare s'ha d'anar a treballar i es queda tota sola a casa amb la seva mare. Quan està trista, té ganes de plorar. El seu cabell es posa de color blau i s'enrotlla el seu coll com si fos una bufanda. Per animar-se, Paula pinta un dibuix sorpresa per quan torni el seu pare. Veuràs quina sorpresa es porta! Altres vegades, les coses que fa Paula poden posar contentes a altres persones. Si li deixa la seva joguina preferida al seu germà Eric, o quan li diu t'estimo a la seva mare. Tots li tornen un gran somriure i Paula sent una caloreta pujar per les seves galtes i el seu cabell tornar-se rosa d'alegria. Quan algú se'n riu d'ella, Paula s'enfada molt. El seu cabell es posa en punta i vermell com un tomàquet. Sent que té ganes de cridar i donar cops de peu. Però llavors s'imagina un globus inflat en la seva panxa i com l'aire del globus surt a poc pel seu nas portant tot el seu enuig. I quan té tanta por als monstres que no pot dormir, el seu cabell li tapa la cara per no veure'ls. La seva mare li dona el seu antídot secret que fa que desaparegui, deixant una olor a flors per tota l'habitació. Quina bona olor! Però sabeu una cosa? El que més li agrada fer a Paula és explicar a la gent que estima el que li posa feliç, trista, enfadada o el que li fa por, perquè sap que ells l'escoltaran i faran desaparèixer per sempre totes les coses dolentes. Catacric, catacroc, aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat el conte i vols veure més de Catacric, catacrac, subscriu-te ara al canal fent clic en el botó de subscripció. Els meus contes t'esperen.